Les Niva és un centre de recerca en nutrició i benestar animal que destina els seus esforços a col·laborar amb el sector agroalimentari en general i molt particularment amb el sector agroramader. Les línies de recerca de les Niva es poden englobar en 5 àrees de coneixement. La primera àrea seria l'avaluació nutricional d'ingredients i productes. La segona seria eficiència productiva i salut gastrointestinal. La tercera àrea seria la qualitat i seguretat alimentària. La quarta àrea seria el benestar i el comportament animal. I la cinquena àrea seria la interacció de la nutrició amb el medi ambient. Totes aquestes línies de recerca comparteixen un objectiu comú, que és millorar l'eficiència productiva, la salut gastrointestinal i la qualitat del producte d'origen animal mitjançant la nutrició, el maneig i el benestar animal. Totes aquestes línies es desenvolupen utilitzant animals monogàstrics i remugants. Principalment treballem amb vaquí, porquí i aviram. I els projectes que el nostre grup de benestar i comportament animal porta dins de les Niva tenen com a objectiu millorar les condicions en què es crien i es transporten els animals de renda. I això té a la vegada l'objectiu de millorar la producció i la qualitat del producte final per fer més competitiva la indústria ramadera. Un dels exemples de projecte que tenim en aquests moments té a veure amb la mortalitat neonatal del porc. Aproximadament un de cada 10 garrins moren poc després de néixer. Això té un cost econòmic i és també un problema de benestar pels animals. I el que estem estudiant és pràctiques de maneig que redueixin aquestes baixes. Un dels aspectes que hem vist és que hi ha una relació entre el dolor que pateix la truja i la mortalitat dels garrins, i amb el suport d'algunes empreses estem veient sistemes per reduir aquest dolor. Un altre projecte que tenim, en aquest cas amb vaques de llet, té com a objectiu provar diferents tipus de jaç amb la idea de veure quin és millor tant pel confort de l'animal com per reduir la prevalència d'algunes malalties. Un cop més, buscant aquest equilibri entre les condicions en què es crien els animals i la competitivitat del sector ramader. L'objectiu a llarg termini del centre és ser autosuficient com és ara, però en qualsevol cas, un dels aspectes importants que ens pot interessar en el futur és augmentar el nostre grau d'internacionalització. El mercat objectiu de les Niva és la indústria agroramadera, la indústria farmacèutica i la indústria alimentària. Però el nostre objectiu principal és la indústria agroramadera, principalment aquelles empreses de producció animal, explotacions ramaderes, fàbriques de pinsos, fàbriques d'ingredients, empreses d'additius, associacions ramaderes i professionals del sector agroalimentari. El nostre input no és tant generar nou coneixement, sinó aplicar molt del coneixement que es coneix i que no té una aplicació pràctica a les empreses. En definitiva, les Niva fa transferència de coneixement a les empreses.